explicar quines són les propostes que hem fet nosaltres a nivell parlamentari i per tal d'interpel·lar el govern sobre el jaciment arqueològic de Domeny, un jaciment arqueològic que està aquí darrere nostre, on els arqueòlegs o les primeres excavacions estan trobant un jaciment importantíssim a nivell europeu, és un jaciment paleolític on es troben moltes peces de pedra i que la característica principal és que és un jaciment primari, vol dir que les pedres estan in situ, i estan quan les varen deixar qui va fer els treballs, els homes del paleolític. No? Això vol dir que és una extensió importantíssima, que en aquests moments porten excavat només un 5%, i encara resta el 95% que poder permetrà veure si hi ha algun altre tipus d'informació, un foc, una cabanya, qualsevol altre que estigui relacionat amb el paleolític o amb l'activitat d'aquestes persones. Insisteixo que és a nivell europeu, l'importància que té a nivell europeu, és un jaciment més important i està en perill. Està en perill, malgrat hi ha l'obligació per part d'Abertis de fer les obres i de continuar les obres. Està clar que aquest és un jaciment que s'ha d'anar fent de mica en mica, encara és molt poc excavat, i hi ha la pressió per part d'Abertis de continuar les obres de l'enllaç, de l'autopista, per la qual cosa està en perill. Nosaltres alertem que està en perill, li preguntem al conseller de Cultura quines són les actuacions que pensa fer, no només per evitar la destrucció del jaciment, sinó per la continuació del jaciment, ja que l'empresa que està fent les obres doncs, ja ha avisat els arqueòlegs que els diners s'han acabat i que poder no continuaran, això ens ha posat en alerta, i hem fet una proposta de resolució en aquest sentit, instant el govern de la Generalitat que no deixi que aquest jaciment doncs, quedi destruït per les obres d'Abertis i que, a més, continuï l'excavació, la dati, la catalogui, i això és un element cultural importantíssim per les comarques gironines, però pel país, evidentment, no es trobar un jaciment d'aquest tipus i que significaria doncs, de Domeny doncs, també tindria la importància que té un jaciment d'aquestes característiques. Preguntes al govern i proposta de resolució al govern perquè de forma immediata, doncs, això ja en té constància el conseller de Cultura també perquè faci les actuacions necessàries. Quan s'ha debat aquesta proposta de resolució? La proposta de resolució tardarà una mica més, suposo que tardarà 2 mesos, però les preguntes sí que són ràpides, ja les té el govern. De fet, el conseller de Cultura també n'està assabentat d'aquesta situació i d'aquest neguit per part nostra i per part també dels arqueòlegs, i farà les actuacions pertinents, esperem, perquè això doncs, pugui continuar l'excavació i puguem tenir, portar a la llum un jaciment importantíssim a nivell europeu i per la cultura del nostre país. Això no vol dir aturar el projecte i deixar de fer la carretera? No, no, això no vol dir, perquè no es podrà quedar aquest jaciment, perquè no es queda en aquest jaciment, sinó que es treuen totes les peces. Han tret ja 5.000 peces lítiques, 5.000 peces de pedra ja, i l'únic que han de fer és fotografiar-lo, situar-lo, catalogar-lo, treure totes les peces i llavors es podrà continuar l'obra sense cap tipus de problema. Ara, s'ha d'excavar tot, insisteixo, només porten excavat un 5%. Queda, segons ells, els arqueòlegs, un 95%. Vol dir que, en tot cas, si s'ha de fer i perquè hi ha pressa per fer l'enllaç, el que han de posar és més persones a treballar, més arqueòlegs a treballar, que n'hi ha, molt bons, i d'aquesta manera doncs, acabar tot el projecte, tota l'excavació, i poden continuar les obres sense cap mena. Abans feia referència que s'havien acabat els primers, és a dir, Abertis és qui contracta els arqueòlegs.